Bones família, avui parlarem d'un nou joguet, un frontal, el Silva Trail Runners, en aquest cas el Free Hack. I si us quedeu al final del vídeo tindreu sorpreses. Aquest pot ser teu. En aquest cas us porto de la marca sueca Silva el frontal Trail Runner Free. I Free què significa? Que no porta cables, que el cables està incorporada a la cinta. Us ensenyo més detalls. Anem-hi! Doncs aquí el tenim. La marca sueca, el que us deia, ha fet que no tinguin cables perquè aquí dins porten incorporat 6 cables elèctrics que fan passar la bateria a la llum. D'acord? Coses interessants. Aquest frontal és de 400 lúmens i està dividit en 3 intensitats. De 400 lúmens, de 200 i de 50. D'acord? Quan arribes al màxim parpadeja, d'acord? I així saps que tu estàs corrents amb la màxima intensitat. Les especificacions de la intensitat ja les posaré a la descripció del vídeo. Anem a l'interessant. La cinta elàstica, com us deia, incorpora el cablejat que fa arribar la llum al frontal. La bateria. Porta una carcassa el pulsador aquest per engegar i per canviar les 3 intensitats. Aquesta vibració vol dir que heu arribat al màxim. Llavors la següent és tirar enrere. Si voleu apagar, 2 segons, surt la senyal verda, que vol dir que la bateria està òptima. Si surt vermella és que està malament. El Trail Runner Free consta de 3 models. El Free, que no incorpora la bateria, ni el cable extensible, ni el cable per carregar la bateria. El Free Hack, que és aquest, que incorpora la bateria, el cable USB per carregar i l'extensible per si vols portar la bateria al mòbil, a la motxilla. I el Free Ultra, que porta el mateix que l'Hack, però amb una bateria molt més gran perquè duri moltes més hores en el cas de Free Ultras. Els preus, potències i models a la descripció. Bé, ara només cal provar-lo. Adeu. I bé, com us deia, què tal si regalo un frontal com aquest? Què hem de fer? Heu d'estar subscrit al canal, heu de deixar un comentari i un like i quan arribem a 400 subscriptors farem un sorteig i aquest pot ser teu. Anima't!